Qui m'agafa la Ja està. Vale, Fabianes no, de d'allò. Sí, hombre. Bueno. No, és igual. Tu has de... l'has d'ajudar a nivell material. Ja està el dinero. Això és
Tingués un encara. T'he dit abans el teu nom, No. Mira que fa cueca. És el Joan. ¿Qué te pasa, Res més que uns tortells o coques. Tomi Llenes, Salvador Cabello i Manolo Contreras. Aquests són el barri de la Font, els banderers de l'any 2010. Són en Joan Rivera, Pasqual Corella. Porten la bandera Antoni Planell, Maria Torres i Esperança Pardina. Mares i pares de l'escola del Castell d'Òdena porten la bandera Thais Busquer i en David Méndez, Imma Llamas i René Esteban. I per últim, la comissió de Reis del barri Sant Pere. En són els portadors, en Maria Àngels Prats, l'Emília Pujol i el Marc Pajares. Endavant. Està acompanyada pels confrares majors Josep Domènech, l'any 2009, la senyora Carme Casas, any 2010, Jan Maliu, any 2011, i el senyor Pere Arboldosa, l'any 2012. Un munt de persones que dediquen les seves hores. Quan surts d'aquí dius, de quin poble ets? Com dirien els amics. Pere ens obrirà el sobre lacrat que va decidir la sort també d'aquest terç de persones que només ell coneix. És la senyora Teresa Navarro. El número 10. Aviam. El nou banderer del proper any ha recaigut amb l'entitat Agrupació Guia i Escolta Pany del Bosc.